El prestigiós periodista Ignacio Ramón et va conversar i vespre a Son Servera sobre la indignació entorn als mitjans de comunicació. L'associació Algarada va organitzar l'acte com cada estiu dins l'alzinar de Son Xerubí. El que ha estat director del diari Le Monde quasi 20 anys reflexiona sobre l'explosió de Wikileaks, el darrer llibre que ha publicat. Ramonet creu que el fenomen no és el futur del periodisme, però sí un aspecte clau del nou ecosistema de la informació. Esto es lo que ha permitido que alguien en algún lugar donde se acumula información secreta pueda acceder a ella y, en caso de que esa información concierna a un público importante, la ponga a la disposición pasando por el intermediario de Wikileaks. Malgrat que Wikileaks ha marcat un punt d'inflexió en el periodisme, les seves denúncies no han tingut conseqüències polítiques. Esencialmente el comentario que se ha hecho sobre Wikileaks es criticar a Wikileaks. Eso es un poco como criticar al mensajero, que los periodistas están bien acostumbrados. O bien hay un proverbio chino que dice, cuando el dedo muestra la luna, el imbécil mira el dedo. Gran teòric dels mitjans de comunicació, Ramonet va parlar també sobre la situació dels mitjans públics i les mesures d'austeritat de molts governs europeus. En general, una privatització sempre és un hurto al ciudadano, porque son los ciudadanos con sus impuestos quienes han financiado ese servicio público que ahora se privatiza. Ramonet explica que en l'actualitat s'està privatitzant el que és rentable i sociabilitzant allò que dona pèrdues. El camí per una bona comunicació pública, diu, sembla cada cop més complicat.